Vull agrair al director del centre que ja que darrera hora el nostre assessor jurídic no ha pogut venir per problemes de salut, que volgués que la Justícia de Pau tingués l'oportunitat de poder formar part d'aquesta ponència de quin és el model de planta judicial que necessita Catalunya al costat de tan il·lustres ponents. Moltes gràcies, director. L'anàlisi d'aquest àmbit de la justícia la faré des d'un punt de vista global, ja que ambdues formen part d'un mateix concepte, el que en direm la justícia més propera, el primer graó de la justícia. M'estic referint a la justícia de pau i de proximitat. Aquest primer graó és una de les peces necessàries del conjunt de la justícia al nostre país, tal i com ho estableix l'article 108 de l'Estatut d'Autonomia vigent. El fet que estiguin conjuntament en un mateix article no és perquè sí, sinó que respon a un concepte de l'organització de la justícia dins d'aquest primer graó en relació amb el territori, referent als municipis més petits que no tenen un altre òrgan judicial que el jutjat de pau i de les ciutats que tenen jutjats de primera instància i instrucció, on es considera que hi hagi també un primer graó que en aquest cas s'anomena jutjat de proximitat. Per tant, faré l'anàlisi i la proposta partint d'aquesta unitat de concepte i d'organització. Precedents. Sense necessitat de remuntar-nos a l'organització de la justícia abans del règim constitucional liberal que va uniformitzar i centralitzar l'organització de la justícia, que fins aquell moment tenia una organització pròpia amb un tribunal màxim que era la Real Audiència de Catalunya, en aquest àmbit hem de fer referència a l'autonomia del període republicà. L'Estatut de 1932, que l'article 12 establia el segon paràgraf. La Generalitat organitzarà l'administració de justícia en totes les jurisdiccions, excepte en la militar i de l'armada, segons els preceptes de la Constitució i les lleis processials orgàniques de l'Estat. Després, establia la competència de nomenament de jutges per concurs en l'escalafó de l'Estat, els funcionaris de l'Administració de Justícia, els secretaris judicials i personal auxiliar a banda del Tribunal de Cassació. En el traspàs de serveis de justícia fet per decret de 25 d'octubre de 1933, es va establir una competència plena en l'àmbit de la justícia municipal i li reconeixia el dret de regular el règim del nomenament dels funcionaris d'aquest àmbit en tots els seus termes, des dels auxiliars, secretaris, jutges i procuradors, que és el nom que s'adopta en català per referir-se al fiscal d'aquest nivell. Podia també adaptar l'organització d'aquest nivell a l'organització de l'administració local i de les demarcacions que establís la Generalitat. En assumpció d'aquesta competència i organitzant els nomenaments en aquest àmbit, el 22 de març de 1934 es dictà una llei que establia que fins que no hi hagués la llei de la justícia municipal de Catalunya, els nomenaments dels funcionaris d'aquest àmbit es faria per decret de la Generalitat, autoritzant a fer una renovació general. Aquesta designació es va regular pel decret de 30 de març d'aquell any, establint una preferència dels funcionaris de justícia en excedència, advocats, i s'exigia el coneixement de la llengua catalana, exigint el títol de dret en poblacions de més de 20.000 habitants. Els nomenaments els feia el Consell de Justícia Municipal entre les persones proposades o, si no hi havia proposta, entre les persones que es consideressin idònies. El Consell era format per un lletrat designat pel conseller, un magistrat designat per la sala de govern de l'Audiència Provincial, el jutge degà municipal de Barcelona, el secretari llegat de la Comissió Jurídica Assessora, el president de la Comissió de Justícia del Parlament, i seria presidida per una persona designada pel conseller de Justícia. S'establien les incompatibilitats i el principi d'inamovibilitat i les suplències. Per decret de 10 d'abril es va decidir que en jutjats que no fossin cap de partit de més de 20.000 habitants no seria exigible el títol de dret, això per la manca de propostes amb els requisits exigits, atès que no hi havia prou advocats que no estiguessin sense exercici per accedir-hi. Aquest ordenament serà suspès durant el bienni negre pel decret de 6 d'abril del govern no estatutari, cosa que es va normalitzar després de les eleccions del febrer de 1936. La llei de justícia municipal no va poder arribar a fer per l'esclat de la guerra i la suspensió del Parlament.
Aquest antecedent l'hem de tenir en compte, ja que, de fet, en l'esperit, era el que pretenia de nou el legislador amb la inclusió de l'article 108 que remet als nomenaments del Consell de Justícia de Catalunya. Article que no va ser objecte de qüestió per part del Tribunal Constitucional. Si afegim l'article 107 sobre la demarcació i planta, estableix una competència de la Generalitat en l'ordenació de la planta i la distribució dels jutjats de proximitat i de pau adaptats a les necessitats del país amb una implantació territorial propera als ciutadans. La regulació posterior va ser la Llei de Bases de la Justícia Municipal de 19 de juliol de 1944, que sobre la base d'un estat de nou centralitzat va seguir mantenint aquest estrat de la justícia. El decret de 24 de gener de 1947 va establir les competències dels jutjats comarcals en l'àmbit civil, penal i governatiu. En posterioritat, la Llei de Bases de la Justícia Municipal de 28 de novembre de 1974 va unificar els jutjats municipals i comarcals com a jutjats de districte i va instaurar un jutjat de pau a cada municipi. El decret de 29 de juliol de 1977 va crear jutjats de pau on no existien. Aquest ordenament es va trencar amb la Llei Orgànica del Poder Judicial de l'1 de juliol de 1985, que va suposar la desaparició dels jutjats de districte, creant jutjats de pau en les poblacions on hi havia jutjats de districte que no eren caps de partit. La proposta de l'Associació Catalana en Pro de la Justícia d'una nova ordenació de la justícia de pau i de proximitat les posaré a continuació. A Catalunya hi ha un concepte d'administració general que cerca la descentralització i adaptar-se al territori per mitjà de la distribució dels serveis en nivells locals, comarcals o de vegueries. Per a ser coherents amb aquesta concepció, hauríem d'unificar els dos conceptes que formen part del primer grau de la justícia, de proximitat, en el sentit de què era la justícia municipal. L'objecte de la proposta és apropar la justícia al ciutadà i, per altra banda, descarregar els jutjats de primera instància i d'instrucció dels plets i delictes menors. De tota manera, des de l'actual justícia de pau, entenem que a les poblacions més grans la justícia de pau hauria d'assumir més competències que els jutjats petits. Aquests jutjats s'hauria d'exigir una major qualificació als jutges. Per això, nosaltres proposaríem unificar els dos conceptes i parlar de jutjats de pau i jutjats de proximitat, que serien de les poblacions de més habitants, i dels jutjats creats en conurbacions que tinguin determinada població a banda de la ciutat de Barcelona. Jutjats de pau en poblacions de fins a 50.000 habitants i jutjats de proximitat en població que no siguin cap de partit de més de 50.000 habitants i a les conurbacions de més de 100.000 habitants. Es podrien establir també en caps de partit que tinguessin una concentració de litigiositat. Pel que fa als jutjats de pau, per tal d'augmentar la seva efectivitat, de la mateixa manera que s'han fet agrupacions de secretaries, es podrien fer agrupacions de jutjats en territoris en municipis de pocs habitants que podrien agrupar territoris subcomarcals, reduint així una excessiva dispersió i per tal d'optimitzar els recursos. Això hauria d'anar acompanyat d'una atribució de noves competències dels jutjats de pau. En l'àmbit civil, s'hauria d'augmentar la quantia mínima ridícula que hi ha actualment de 90 euros, que podria pujar fins als 1.500 en els procediments verbals, monitoris de menor quantia, a banda de l'auxili judicial, actes de conciliació i el registre civil. Perquè fa el procediment penal, els delictes lleus fora dels atribuïts als jutjats de violència domèstica. Les competències dels jutjats de proximitat, concepte que inclou tant els actuals de pau de més de 50.000 habitants com els de les conurbacions, haurien de tenir més competències civils i penals i en dret administratiu. S'inclourien procediments civils fins a 3.000 euros, per exemple. La provisió de les places de jutges de pau en els jutjats de pau s'hauria de fer com fins ara en els jutjats locals o agrupats, sense exigir el títol de dret, però exigint un mínim nivell d'estudis i la condició que abans de prendre possessió del càrrec s'hagi fet i aprovat un curs al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia de formació bàsica, de coneixement de gestió del jutjat i de procediment. Pel que fa als jutjats de proximitat, s'exigiria el títol de dret i la realització d'un curs previ de formació.
s'hauria d'establir un mínim de temps d'exercici de l'advocacia per accedir-hi. Tenir en compte com a mèrits els llicenciats en drets que han estat titulars en jutjats de pau, els jutges substituts i els magistrats suplents de Catalunya. També s'exigiria com a requisit, tant en els jutges de pau com en els de proximitat, un mínim de 3 anys de residència a la població que hagi d'exercir el càrrec. En tots dos casos seria requisit indispensable el coneixement oral i escrit de la llengua catalana. Tant un com altres serien anomenats pel Consell de Justícia de Catalunya. En el cas dels jutges de pau, l'apartat primer de l'article 108 ja ho preveu. En els jutges de proximitat tampoc ho exclou, sinó que remet a la llei de creació que podia ser delegada al Parlament de Catalunya per tenir competències assumides en justícia i en desenvolupament de la competència pel que fa a organització i planta sobre les bases de les competències que hauria d'establir la llei orgànica del poder judicial. Entenem que l'accés directe des de la pràctica com a advocats permetria acostar més els tribunals al territori i reforçar el caràcter de jutjats de proximitat en una actuació que no ha de ser tan sols jurisdiccional, sinó també de conciliació. Per tant, apostem per una demarcació i planta que constaria de jutjats de pau, jutjats de proximitat, jutjats de primera instància i instrucció, les audiències de vegueria i el Tribunal Superior de Justícia. Moltes gràcies per la seva atenció.